La companyia de concerts didàctics La Botzina torna al Centre Cultural després de portar fa un parell d'anys l'espectacle La Dansa del Sol. Aquest cop arriba amb un concert familiar per a quartet de corda amb música composada per Brossa Quartet. En una adaptació d'un conte d'Eric Carle, música, narració i il·lustracions es combinen per explicar la història d'uns grills músics. Amb la pintura feta anar per Maria Vidal i l'escenografia feta per als germans Castells de Cardedeu, flors, prats i personatges es van dibuixar en el ritme de la música. Per afegir una mica de màgia a l'espectacle i donar alguna sorpresa als més petits, apareixen durant el conte nous personatges com ocells, granotes de percussió, l'estructura d'una cuca de llum i picassoques amb ombres xineses. Tot plegat per arrodonir una tarda musical en família amb un toc de fantasia.